Hola, bon dia. Com es diu el club que presidiu? Club Natació Callipolis. És ubicat a? Barcelona. A Barcelona mateix? Barcelona. Entesos. Fa anys que existeix el club? Sí, hem fet 40 anys aquest any. Costa, Costa. És un esport minoritari. Quantes nedadores teniu? Comptant les noies d'escola i tot, unes 300. Passem de les 300 aquest any. Sí, l'entrenadora de Isabel Caral. Fa anys que practica natació sincronitzada? Des dels 6 anys practico natació sincronitzada al Club Natació Callipolis, sí. Sí? Sempre al mateix club a Barcelona? Sempre al mateix club, sempre. Com hi has vingut? Quin interès hi has trobat? És que t'ha agradat molt nedar? Ho sé pas, o teniu les amigues que ja ho feien? No, la meva germana va començar a fer sincro i jo, doncs igual, vaig seguir les seves passes. Una família. Que fa temps que en fa també la seva germana? No, la meva germana ho va deixar molt aviat i vaig ser jo la que em vaig quedar fent natació sincronitzada. És el primer cop que vens a Catalunya Nord, de manera general? He vingut a passar l'estiu personalment, però amb sincronitzada és la primera vegada. Sí. I has participat a altres intercanvis a altres llocs? He participat a altres campionats a França, a l'Open de França, a Angers, sí. Però campionats. Le cercle des nageurs de Saint-Cébrien. De Saint-Cébrien, donc ubicat à Saint-Cébrien. Sí. Per suposat, no hi ha pas únicament nedadores de Saint-Cébrien, venen d'altres pobles al costat? Sí, totes les nedadores venen d'aquí, del Rosselló. Format en 1965. I teniu bastantes nedadores? Sí, i nedadores llicenciades en tenim 170. Com us heu relacionat? Com us ha vingut l'idea? Qui ha contactat l'altre? La Sílvia es va posar en contacte amb nosaltres i ens va oferir la possibilitat de convidar-nos a aquesta gala. Hem pogut aquest any aprofitar d'un projecte també del comitè departamental que fa el mateix projecte amb la natació esportiva, amb Club de Girones, i doncs ens hem ajuntat en aquest projecte i nosaltres l'hem fet per la natació sincronitzada, així ja és la primera vegada que podem fer aquest intercanvi. Que competeixin a nivell estatal, ara n'hi ha 4. Ara està començant a promocionar-se molt, llavors hi ha moltes escoles, col·legis, que ja comencen a fer natació sincronitzada, però clar, a nivell bàsic. Molta demanda, però vamos, ja les escolars d'aquest any eren 500 nenes, el campionat escolar. És molt difícil, perquè al principi jo crec que no t'agrada tant com quan saps de l'esport. Estàs al principi i no saps ben bé el que has de fer, no tens coneixement de l'esport, però a mesura que vas estant tots els dies i cada dia et van ensenyar coses, et vas enriquint i tens ganes d'aprendre moltes més coses, perquè mai deixes d'aprendre aquest esport. És un dia a dia durant molts anys. Per cert, hi ha només un club a Barcelona? A Barcelona, sí. Doncs fàcil serà trobar-vos si mai vos volen preguntar. I també vostè per Sant Cebrià. Sí. Bé, moltes gràcies. De res. Adéu. Vale.